Hola, què tal? Molt bona tarda. Augmenta el nombre d'accidents mortals a les carreteres i autopistes del Vallès Occidental. L'any passat, el 2013, van perdre la vida a les vies interurbanes 15 persones, quan l'any anterior ho van fer 12. De seguida us ho expliquem amb més detalls, però abans el sumari. Comencen a circular els tres primers nous trens de la línia del Vallès de Ferrocarrils. Disposen d'un espai més diàfan entre vagons que permeten una major amplitud de pas pels passatgers. Les diferents formacions polítiques municipals presenten 10 mocions per al primer ple ordinari de l'any. La consulta pel dret a decidir centrarà bona part del debat. Creix un 24% el nombre de noves empreses creades amb l'assessorament de la Cambra. La majoria, un 60%, pertanyen al sector serveis. Són dades provisionals del Servei Català de Trànsit, però tot apunta a un augment de les víctimes mortals a les vies interurbanes de la comarca. Les autopistes AP7 i C58 són les vies on s'han produït més accidents mortals durant el 2013. L'any 2013 es van produir un total de 15 accidents mortals a les vies interurbanes del Vallès Occidental. Tot i que les dades facilitades pel Servei Català de Trànsit són provisionals, les xifres superen les dels accidents que es van registrar en anys anteriors. El 2010 el balanç va ser d'11 accidents mortals, el 2011 es van produir 10 i el 2012 va tancar-se amb un balanç final de 12 sinistres mortals. Aquest 2013, les carreteres de la comarca que presenten un índex d'accidents mortals més elevat són dues vies ràpides. D'una banda, l'autopista AP7, amb un total de 3 víctimes. La mateixa xifra que presenta aquest any l'autopista C58. La segueixen l'autovia C17, on l'any passat van registrar-se 2 accidents mortals. També es van registrar sinistres amb víctimes mortals a carreteres com la Nacional 150, a la carretera de Rellinars, la B-122, la B-225 a Castellbisbal, la B-245 a Viladecavalls, la BP-1503 entre Terrassa i Rubí i a la comarcal 1415A que enllaça Terrassa i Sant Benet. Totes elles van tancar el 2013 amb un accident mortal. No deixem els temes relacionats amb la mobilitat. Els nous trens de Ferrocarrils de la Generalitat ja estan circulant. Aquest any entraran en funcionament 24 noves unitats a les línies de Terrassa i Sabadell, uns combois més moderns, més segurs i més confortables. Aquest és el moment en què el nou tren de la sèrie 113 feia la seva entrada a l'estació dels Ferrocarrils de la Generalitat de la plaça de Catalunya. Aquest dilluns al matí s'han posat en circulació tres nous trens d'espai més diàfan i continu entre vagons que permeten una major amplitud de pas pels passatgers. Ferrocarrils ha adquirit a l'empresa Alstom de Santa Perpètua i la Saragossana Cap 24 unitats que s'aniran posant en circulació paulatinament durant aquest any. Amb aquesta adquisició, Ferrocarrils renova i modernitza la flota, amplia la capacitat de transport, redueix les despeses de manteniment i li permet fer front a les pròximes perllongacions del metro de Terrassa i Sabadell. Amb una inversió de més de 150 milions d'euros, el conseller de Territori i Sostenibilitat confia en les aportacions de l'Estat al transport per no haver d'augmentar preus. O les administracions es comprometen realment molt, o si no hi ha aquest compromís tan fort, doncs evidentment els serveis s'han de retocar. En aquest sentit, jo confio que el govern de l'Estat ben ràpidament pugui tornar a fer les aportacions que havia fet històricament, i no només això, doncs que entre tots sapiguem donar la màxima rendibilitat a unes inversions que, com veieu, hi són. Els nous trens, que ofereixen més seguretat i confort als viatgers, tenen una capacitat per a 780 persones, de 581 als de 3 vagons i que faran la línia de Reina Elisenda. Disposen de pantalles planes i interfonia per una informació continuada, també dels darrers dispositius de telefonia i localització i d'un sistema de transmissió amb el centre de comandament a temps real. Amb les 24 noves unitats, la línia del Vallès tindrà 46 trens, 19 de 4 cotxes de la nova sèrie i 5 de 3 cotxes que donarà servei a la línia L7, a més dels 22 trens actuals de 4 cotxes. Aquest dijous es celebra el ple del mes de gener a l'Ajuntament de Terrassa. A la sessió es debatran un total de 10 propostes de resolució. D'aquestes, dues fan referència a la consulta i al dret a decidir. Les diferents formacions polítiques portaran al primer ple ordinari de l'any un total de 10 propostes de resolució. Així s'ha donat a conèixer l'habitual Junta de Portaveus. Del conjunt de temes, la consulta pel dret a decidir centrarà bona part del debat.
La sessió comptarà amb dues mocions que en faran referència. D'una banda, la d'Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió per recolzar el que es va aprovar al ple del Parlament per autoritzar, convocar i celebrar un referèndum. De l'altra, la presentada pel PSC per reclamar una consulta legal i acordada. A més, el ple comptarà amb la intervenció de representants del Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir que demanaran l'adhesió de l'Ajuntament. D'altra banda, Iniciativa rebutjarà la pujada tarifària del transport públic interurbà de l'ATM. Demanaran reformular diversos títols socials per facilitar l'accés a col·lectius especialment vulnerables i rectificar les tarifes d'aquest any. A més, junt amb el PSC, mostraran el seu desacord a la reforma de la llei de l'avortament i en una altra moció alertaran de la progressiva precarització de la prestació de serveis al Parc de Bombers de Terrassa. Per això instaran a la Generalitat a garantir els recursos humans i materials necessaris. Per la seva part, els socialistes tornaran a reclamar la gratuïtat del peatge de les fonts i el canvi de la política de descomptes i bonificacions de les barreres. Pel que fa a Convergència i Unió, proposen establir un protocol de seguiment i control de les obres públiques de la ciutat. Consideren que es perden molts diners en solucionar problemes derivats d'una priorització del disseny per sobre de la utilitat. També demanen accelerar els tràmits per aprovar el reglament que desplegui el règim d'organització i funcionament dels centres d'internament d'estrangers. El PP, per la seva banda, presentarà una proposta de resolució per desenvolupar una aplicació per a telèfons mòbils en matèria de seguretat, civisme, assistència d'emergència i informació en temps real. L'eina es faria d'acord amb els cossos i forces de seguretat i tindria un caràcter gratuït. A més, totes les formacions han consensuat una proposta perquè Terrassa sigui ciutat gegantera l'any 2015. Pel que fa als possibles acords de Junta de Portaveus, PSC, Iniciativa i PP han acordat reclamar al Govern de la Generalitat els ingressos del Fons de Cooperació Local corresponents al 2013. Convergència i Unió ha presentat un a favor del restabliment del senyal de Catalunya Ràdio i Catalunya Informació al País Valencià. Finalment, Iniciativa per Catalunya Verds ha plantejat dos acords més. D'una banda, perquè es commemori aquest 2014 l'any de l'exili republicà amb un acte públic de reconeixement. De l'altra, sol·liciten a la Generalitat els recursos necessaris per evitar els col·lapses a les urgències sanitàries. Apropar el Parlament de Catalunya al territori és l'objectiu de la iniciativa impulsada pel Partit Socialista al Vallès Oest. La formació ha presentat l'Oficina Parlamentària, un servei que vol reduir distàncies entre la política i els ciutadans. Si un ciutadà té un problema, detecta un dèficit en un servei o està afectat per un ERO, pot adreçar-se als socialistes. El partit vol traslladar al Parlament els problemes de la gent real i ho farà a través de la nova oficina parlamentària, un òrgan que ha de servir per fer aquest enllaç. L'objectiu és apropar l'activitat parlamentària al territori i alhora facilitar la comunicació dels municipis, les entitats i els mateixos ciutadans amb les institucions. Dir-vos que la seu, diguem-ne, física de l'oficina serà aquí, a la seu del PSC, aquí a la Rasa, de 9 a 2 del matí. Com a oficina parlamentària també posarem a la web la pàgina adient i el Jordi Adrià serà el responsable, diguem-ne, de l'oficina de la federació. Jordi Adrià és primer secretari del PSC a Rellinas. La diputada socialista de referència a la comarca, Montserrat Capdevila, ha vingut a Terrassa per presentar aquesta iniciativa que vol aprofundir en la proximitat, escurçant distàncies entre la política i la ciutadania. Segons Capdevila, treballant en aquesta clau, en aquest any els socialistes han presentat 186 preguntes al Parlament, 44 resolucions, 2 mocions, 3 lleis i 58 esmenes als pressupostos de la Generalitat, 33 d'elles vinculades al Vallès Oest. Lligades a territori, a salut, a educació i benestar. Ja ho vam dir quan vam presentar, no? Vam fer la valoració del pressupost, que treballaríem esmenes en aquesta línia perquè són els tres eixos que per nosaltres són fonamentals i que queden desatesos amb aquests pressupostos. L'oficina parlamentària es presentarà a tots els municipis de la federació. La visita també servirà per conèixer la realitat del territori, l'impacte de les retallades en els serveis i la qualitat de vida de la ciutadania, afirma Capdevila. Creix un 24% el nombre de noves empreses creades amb el suport de la Cambra de Comerç. En el 2013 es van crear un total de 135 empreses a la demarcació de Terrassa. El 60% d'aquestes noves empreses pertanyen al sector serveis i moltes estan relacionades amb el benestar personal.
La Cambra de Comerç de Terrassa ha contribuït a crear un total de 135 noves empreses en el transcurs de l'any passat, d'entre un total de 397 projectes assessorats. És a dir, el 34% de tots aquests projectes s'han materialitzat en empreses de nova creació, un 16% més que l'any anterior. La majoria d'empreses creades l'any 2013, un 60%, pertanyen al sector serveis, dins del qual hi destaquen les iniciatives orientades a cobrir necessitats relacionades amb el benestar personal. Són serveis relacionats amb teràpies naturals, suport a la criança dels infants, serveis turístics, atenció domiciliària i restauració, entre d'altres. Un 37% pertanyen al sector comerç i la resta, un 3% de les noves empreses, són del sector industrial. La major part dels emprenedors que han utilitzat el servei de la Cambra de Comerç en el transcurs de l'any passat són persones amb edats compreses entre els 35 i 45 anys. L'emprenedoria entre els menors de 35 anys suposa el 35% del total i correspon a joves amb un alt nivell de formació que es plantegen l'emprenedoria com a sortida professional. L'Escola Cultura Pràctica, ubicada al carrer Sant Pere, estudia traslladar-se d'edifici. Un dels administradors de la Fundació del Centre assegura que han visitat 6 immobles. Una possibilitat és l'actual emplaçament del Diari de Terrassa. La decisió es prendrà abans de Setmana Santa. Des que l'Escola Cultura Pràctica va ser adquirida per la Fundació del mateix nom, s'han introduït canvis a la recerca de l'excel·lència pedagògica, diuen. El trasllat d'edifici és una de les possibilitats. Busquen un immoble des de fa més d'un any que s'adecui a la normativa que fixa el Departament d'Ensenyament i asseguren que han visitat 6 locals. Un dels administradors del patronat de la Fundació Cultura Pràctica, Ferran Rodríguez, refreda així els rumors de la imminent compra i trasllat de l'escola a l'edifici del Diari de Terrassa. Prendrem decisions quan aquest itinerari de procés ho requereix. Pot ser d'aquí 2 dies, pot ser d'aquí 2 setmanes, pot ser d'aquí 2 mesos. És cert que tot això es pot accelerar en base a la situació d'aquests altres espais que hem detectat. I que n'hi ha més dels que sembla, aquí a Terrassa. Bàsicament, nosaltres, de cara al curs que ve, abans de Setmana Santa hem hagut de prendre una decisió. De fet, Rodríguez assegura que entre els 6 edificis del centre pels quals s'han interessat en el darrer any, hi ha espais millors per ubicar-hi una escola que el projectat per l'arquitecte Jan Baca. L'immoble que actualment ocupa Cultura Pràctica és patrimoni de l'escola i encara existeix la possibilitat de continuar impartint classe al carrer Sant Pere. El que sí que està clar és que no es mantindrien 2 espais disgregant els alumnes. Actualment el centre compta amb 700 alumnes des de P3 fins a cicles de formació professional de grau mig i superior i programes de qualificació professional inicial. La Fundació Mina amplia els ajuts econòmics escolars i aquest any també rebran diners els alumnes de secundària de la ciutat. La Fundació repartirà 7.000 euros entre 14 instituts i el proper curs donarà una ajuda similar als 14 centres restants. La Fundació Mina d'Aigua reparteix 7.000 euros entre la primera meitat dels 28 instituts d'ensenyament secundari que hi ha a la ciutat per ajudar els escolars de famílies amb dificultats econòmiques. Per al pròxim curs escolar, la Fundació entregarà un ajut similar als 14 centres de secundària restants de la xarxa terrassenca. Aquesta és la primera vegada que Mina destina diners als alumnes de secundària, després de repartir 55.000 euros entre els 54 centres d'educació infantil i primària de Terrassa. Aquest dilluns, els Amics de les Arts ha acollit l'acte de signatura dels convenis amb els representants del Consell Escolar de cada centre. Els diners són per als materials, els llibres i les activitats per a les famílies que no hi poden fer front. Ho fem seguint aquesta trajectòria, ho fem perquè pensem que és necessari fer-ho, que és necessari en aquests moments intentar ajudar al màxim les famílies més necessitades, que no poden cobrir totes les despeses necessàries perquè la formació dels seus fills sigui l'òptima, i en aquesta línia pensem continuar. I amb la Fundació Mina jo crec que portem temps que acaben d'alguna manera reforçant també el tipus, el nivell d'ajuts que des de l'administració local estem desenvolupant. No? Així, la Fundació Mina inclou el seu objectiu de promoure i fomentar la millora de la qualitat de vida de les persones i del medi ambient en el seu programa d'ajuts als escolars de Terrassa. Amb aquesta ampliació del programa d'ajuts als alumnes de l'ESO, Mina haurà repartit ja 62.000 euros des del curs 2010-2011.
Aquest semestre, el Centre de Normalització Lingüística Terrassa-Rubí ofereix 630 places en cursos de català. Les preinscripcions es poden formalitzar fins aquest dijous, dia 30. L'oferta inclou un total de 28 grups en diferents horaris i nivells. El Centre de Normalització Lingüística Terrassa-Rubí ofereix aquest semestre un total de 630 places en els seus cursos de català de nivell A, B i C a Terrassa. Les preinscripcions es poden formalitzar al mateix centre, al carrer Sant Quirze, fins aquest dijous, dia 30. L'oferta inclou un total de 28 grups en diferents horaris i nivells. Les classes s'imparteixen dos dies a la setmana en sessions d'una hora i mitja. La majoria dels cursos es poden fer al mateix centre, tot i que també n'hi ha altres equipaments, com el vapor universitari. Els cursos de nivell bàsic i elemental, A, estan destinats a persones que no són catalanoparlants i són sobretot orals. A partir del nivell intermedi, el B, els cursos s'adrecen a persones que ja parlen català i estan més centrats en la llengua escrita. El certificat de nivell superior, D, s'obté amb cursos anuals i no forma part d'aquesta oferta de cursos semestrals, encara que també l'imparteix el centre. El preu dels cursos va dels 13 euros als 142 segons el nivell. Es contemplen reduccions en la matrícula del 50% per a jubilats i famílies nombroses i monoparentals i del 70% per a persones que estan a l'atur i famílies nombroses de caràcter especial. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Malgares, ha rebut aquest dilluns a la tarda una representació del col·lectiu LGTB Terrassa, que promou la igualtat legal i social de gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals. La visita l'ha encapçalat la presidenta del col·lectiu, Raquel Masquer. El col·lectiu LGTB va néixer a Terrassa ara fa un any. El passat 28 de juny, coincidint amb la commemoració internacional del Dia de l'Orgull Gai, Lèsbic, Transsexual i Bisexual, el col·lectiu va celebrar la Festa de la Diversitat Sexual a la plaça del Progrés. A la trobada d'ahir amb l'alcalde, l'entitat ha explicat les activitats que realitza i que ha programat per aquest any. La recepció s'emmarca en les trobades que habitualment fa l'alcalde per conèixer de primera mà l'activitat de les diverses entitats i associacions de la ciutat. Comencem els esports en futbol. Tot i el canvi d'entrenadors, el Sant Cristòbal ha tornat a rebre una nova golejada. Els parroquials van perdre diumenge per 2-6 davant el Girona B, un dels aspirants de l'ascens. A més del debut d'Arjona i Hinojo, a la porteria garenca també s'estrenava Dani del Río. Toni Arjona i David Hinojo van debutar diumenge a la banqueta del Sant Cristòbal substituint en el càrrec Paco Maestre. El nou tàndem de l'organigrama parroquial no es va cansar d'esperonar els seus jugadors tant en l'escalfament previ al partit com després en el vestuari. Crit de guerra per intentar posar les coses difícils al Girona B, un dels aspirants a l'ascens, però a l'hora de la veritat es van veure les diferències existents entre tots dos equips. Derrota sense pal·liatius, 2-6, que ensorra més l'equip agarenc en últim lloc de la classificació. Dani del Río va debutar en la porteria del Sant Cristòbal, ja que Francis ha abandonat la disciplina parroquial. Tot i que els terrassencs es van avançar en el marcador al quart d'hora, en transformar José Sánchez un penal, l'1-0 va ser un miratge. Els gironins van aprofitar un cop més les facilitats en defensa del Sant Cristòbal per empatar mitjançant Serramitja. Arjona va fer l'1-2 en el minut 25 i Serramitja, en una gran acció personal, va ampliar les diferències. El gol de Pablo Prieto per al Sant Cristòbal va permetre assumir amb la remuntada, però en la següent jugada, un gol en pròpia porteria de Catà va enfonsar els agarencs. Abans de finalitzar el primer temps, els visitants encara van tenir temps per fer el 2-5, firmant Serramitja el seu particular hat-trick. Tot i que el Sant Cristòbal va buscar en el segon temps maquillar el marcador, va arribar al 6è gol del Girona B. Un clapenal de Dani Zaragoza sobre Alexis Sánchez el va convertir Muñoz a 4 minuts per al final. La verdad que la actitud de los chavales es muy positiva y la ilusión y la implicación la tienen. Lo que pasa que, bueno, son pequeños detalles que tienen que marcar la diferencia y en esta categoría los partidos se deciden por la eficacia o la toma de decisiones correctamente. Sabemos que es difícil, pero mientras haya matemáticamente opciones hay que seguir trabajando. Diumenge, el Sant Cristòbal visita el 7è classificat, el Banyoles. L'Atlètic ja compta a les seves vitrines amb el primer títol de l'any. És el Campionat de Catalunya masculí d'hoquei sala, que el guanya per cinquena vegada consecutiva. Ahir, en una final molt disputada, va superar el Vallès Esportiu per 6-5.
L'Atlètic ha revalidat el títol de campionat de Catalunya masculí d'hoquei sala després de derrotar aquest diumenge el Vallès Esportiu per 6-5 en una final inèdita entre dos equips d'un mateix club i molt disputada al pavelló del Club Egara. És el cinquè trofeu consecutiu per als de Roger Pallarols. Els dos equips de Can Sales es plantaven a la final després de superar l'eliminatòria de semifinals. L'Atlètic va superar l'Egara 7-1, mentre que els de Xero Gasol van vèncer el Polo 5-3. El Vallès s'ha avançat en el marcador en el minut 10, quan Nil Escudé ha superat Marc Alzada. Però l'Atlètic ha capgirat el marcador i en 6 minuts ha marcat 3 gols. L'empat ha estat obra de Marc Voltó de penal córner. El mateix jugador ha fet el 2-1, aprofitant una assistència d'Iñaki Freixa. El capità de l'Atlètic ha fet el tercer per als de Pallarols. Abans del descans, però, el Vallès ha empatat. Edu Roig i Riquelme Empel, aquest últim en el darrer segon, han situat el 3-3. La igualtat i les alternatives han continuat a la represa. Als 5 minuts, Mampel ha tornat a posar per davant el Vallès, però Ignasi Guerrero primer i un penal córner transformat per Freixa han col·locat el 5-4. El Vallès no ha defallit i Ignasi Torres ha empatat, però Freixa ha col·locat el 6-5 per l'Atlètic. Edu Roig, que passa a formar part de la primera plantilla de l'Atlètic per cobrir la baixa de l'alemany Frederic Gropper, ha tingut en el seu estic l'opció d'empatar en el darrer minut. Independentment del títol, està clar que el club groc i negre ha demostrat el seu potencial en aquesta modalitat. En un cap de setmana, si no m'equivoco, hem posat dos equips juvenils del Campionat d'Espanya masculí, dos equips juvenils del Campionat d'Espanya femení. Hem salvat la categoria amb el nostre, a priori, equip més fluix, que és el 52, i els dos equips forts s'han plantat a la final, havent guanyat juniors, Egares, Apolos. Vull dir que és per estar contents. Estem molt contents de poder mantenir tres equips d'Atlètic a Divisió d'Honor. El 52 s'ha salvat avui. Jo crec que això diu del club i és important el Sala, a vegades, pues, que no salti tant en compte reforçar-lo, perquè també amb un peron tan llarg com hi ha herba ens dona molta vida. I jo crec que això és una bona notícia pel club i pel hockey d'Atlètic. El Pol ha completat el podi en aquest campionat després de vèncer el Club Egara per 6-5. I en hoquei sala femení, júnior i polo agafen avantatge en el Campionat de Catalunya. Tots dos equips han sumat els 6 punts en els 3 primers partits del torneig. Per darrere hi ha Atlètic i Club Egara. Aquest cap de setmana es decidiran les guanyadores de la competició. Júnior i polo lideren la classificació del Campionat de Catalunya femení d'hoquei sala, després que aquest passat cap de setmana s'hagin disputat les primeres 3 jornades del torneig. Els dos equips han guanyat els 3 partits, però les santcugatenques tenen un millor gol a baraix respecte a les barcelonines. El júnior va golejar en els seus primers compromisos. Dissabte les de Sant Cugat van guanyar 1-4 al Club Egara i per 8-2 al Castelldefels, mentre que en la jornada de diumenge superava per un clar 1-7 a l'Atlètic. Per la seva banda, el Polo debutava en el campionat amb una clara victòria per 5-1 davant el Club Deportiu Terrassa, per després superar per 7-3 el Matadepera 88. Diumenge les barcelonines derrotaven 1-7 a Castelldefels. En tercer lloc de la classificació hi ha l'Atlètic, que suma 2 victòries i una derrota. El conjunt d'Oriol Fèlix debutava amb un triomf contundent davant el Castelldefels per 6-0. Diumenge guanyava 4-1 al Club Deportiu Terrassa per tancar el cap de setmana amb una derrota contra el júnior. Amb els mateixos 4 punts que l'Atlètic, té l'Egara, quarta la classificació. Les ratllades van aconseguir 2 victòries davant del Matadepera 88 per 4-6 i per 4-2 al Club Deportiu Terrassa. El conjunt de les Pedritxes, així com les Matataparenques i el Castelldefels, encara no han puntuat. Aquest cap de setmana es decidirà el guanyador amb la celebració de les 3 últimes jornades. Tot sembla indicar que l'últim partit del torneig, el que disputaran diumenge Júnior i Polo al pavelló de Can Sales, acabarà decidint el nou campió de Catalunya. I en l'hoquei Lliga Femenina, l'Esfèric ha guanyat l'Alcorcón per 4-3 en una gran exhibició al contraatac. Un gol de Marta Montpar a 46 segons per al final va donar 3 punts molt importants al conjunt de Guillem Pérez, que s'allunya del descens. Les egarenques són ara 8enes amb 14 punts. L'Esfèric va aconseguir dissabte un valuós triomf per 4-3 davant l'Alcorcón, en partit corresponent a la 13a jornada de l'hoquei Lliga Femenina. La victòria es va decidir en el darrer minut i dona 3 punts importants al conjunt agarenc de cara a allunyar-se de la zona de descens. Ara mateix és 8è amb 14 punts. Després de moltes ocasions desaprofitades, inclòs un penal que Marta Montpart no va transformar, l'equip de Guillem Pérez va marxar al descans amb un mínim avantatge en el marcador. Montpart, aprofitant una errada defensiva de les madrilenyes, feia justícia al bon joc de l'equip. Als 4 minuts del segon temps, un contraatac finalitzat per Regina Flix situava el 2-0. L'Esfèric va sortir a per totes a la represa i podia haver aconseguit més gols, però la portera de l'Alcorcón ho va evitar amb les seves intervencions. Les visitants van entrar de nou en el partit i el van equilibrar amb 2 dianes en un minut. Maria Dolores Cancelas retallava distàncies i Raquel Bernades feia el 2-2.
L'Alcorcón va disposar d'una clara ocasió per posar-se per davant, però Bernades va fallar una falta directa. Del possible 2-3 es va passar al 3-2 en 5 últims minuts electritzants i molt emocionants. Laura Manzanares va col·locar per davant l'esfèric, però Bernades va fer l'empat a 3 a menys de 3 minuts pel final del partit. Les agarenques, però, no havien dit encara l'última paraula i Montpart, en una ràpida acció al contracop, va fer el 4-3 a 46 segons pel final. Dissabte, l'equip de Pérez rep el Santa Maria del Pilar, partit que dona el tret de sortida a la segona volta de la competició. No deixem l'equip femení de l'esfèric perquè el seu tècnic, Guillem Pérez, ha estat designat nou seleccionador espanyol masculí de l'equip sub-20. La Federació Espanyola de Patinatge ha donat a conèixer el nou organigrama de l'estaf tècnic de les seleccions. Pérez ha estat els dos últims anys l'ajudant de l'agarem Quim Pauls en el combinat sub-20 amb qui es va proclamar subcampió del món. L'ascens, però, de Pauls com a nou seleccionador absolut i director tècnic de la federació ha propiciat el nomenament de Guillem Pérez al front de l'equip sub-20. Alumnes de 8 instituts de Matadepera, Sant Cugat del Vallès, Sant Manat, Barcelona, Viladecavalls i Vilanova i la Geltrú han participat aquest dilluns en un acte d'homenatge a les víctimes de l'Holocaust. És una iniciativa impulsada pel Memorial Democràtic i el Departament d'Ensenyament amb motiu del Dia Internacional en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust i Prevenció de Crims contra la Humanitat. A més d'homenatjar les víctimes, l'objectiu és transmetre la tolerància i el diàleg per resoldre conflictes. Els nois i noies han recordat fragments dels camins forçats que les víctimes van haver de fer, viatges que van acabar en mort, assassinats o deportacions. Doris Sondheim, familiar de víctimes del nazisme, ha ofert el seu testimoni vital. Hi ha hagut un record especial per a una de les víctimes, el català Edmond Gimeno, deportat als camps nazis i que va morir a principi de mes a Móra d'Ebre, la Ribera d'Ebre, als 90 anys. Any i mig després el van poder recuperar viu, però pesava apenas 40 quilos. I el seu rostre, prematurament envellit, feia entreveure tots els sofriments que els seus llavis callaven. Gairebé no el vaig reconèixer. L'experiència vol retornar la veu i la dignitat a les víctimes i també que els alumnes coneguin la implicació del franquisme amb el feixisme, just ara que fa 75 anys de l'entrada de les tropes franquistes a Catalunya. Ens ha servit molt més a nivell personal per saber què va, o sigui, sentir la veu dels protagonistes, de qui ho van viure, de les seves històries, més que dades i llocs en què va passar. És més personal, més emotiu, serveix més. L'Escola Superior de Música de Catalunya ha interpretat peces d'autors que van viure aquells anys, com Béla Bartók, Pau Casals o Víctor Ullmann. Doncs així hem arribat al final de l'informatiu tarda. Podeu continuar informats i ho podeu fer a través del web terrassadigital.cat, els butlletins horaris de la ràdio municipal, el 95.2 de la FM, i a través de Facebook i Twitter. Fins demà, que acabeu de passar una feliç tarda.